Pasquins per a la revolta vegetal. Amb totes dues mans alçades a la lluna, obrim una finestra en aquest cel tancat. Hereves de les dones que cremaren ahir, farem una foguera amb l'estrall i la por. I acudiran les bruixes de totes les edats. Deixaran les escombres per pastura del foc, cossis i draps de cuina, el sabó i el blauet, els pots i les cassoles, els fregalls i els bolquers. Deixarem les escombres per pastura del foc, el blauet i el sabó, els pots i les cassoles, i la cendra que resti no la canviarem, ni per l'or, ni pel ferro, ni per ceptres, ni punyals. Sorgida de la flama, sols tindrem ja la vida, per arma i per escut, a totes dues mans. El fum dibuixarà l'inici de la nostra història, com un heure de joia entorn del nostre cos. I plourà, i farà sol, i dansarem a l'aire les noves cançons que la terra rebrà. Vindicarem la nit i la paraula dona. Llavors creixerà l'arbre de l'alliberament. Cançó de fer camí. Vols venir a la meva barca? Hi ha violetes a desdir. Anirem lluny sense recança d'allò que haurem deixat aquí. Anirem lluny sense recança i serem dues, serem tres. Veniu, veniu a la nostra barca, les veles altes, el cel obert. Hi haurà rems per a tots els braços i serem quatre i serem cinc. I els nostres ulls, estels esperosos, oblidaran tots els confins. Partim pel març, amb la ventada. Sí, i amb els núvols de cors trasbalsats. Sí, serem 20, serem 40, amb la lluna per l'estandard. Bruixes d'ahir de l'onada salada, serem 500, serem 1000. Perdrem el compte de la tombada, juntes farem la nostra nit. Maria Mercè Marçal. Iniciem l'acte de lliurament de la primera edició dels Premis de l'Observatori Català de la Justícia en Violència Masclista. Hem escoltat els poemes Pasquins per a la revolta vegetal i Cançó de fer camí, amb la veu de la Joana Canalies i la música de la Cecília San Juan, a qui agraïm la seva participació i aquesta càlida benvinguda. I us agraïm també la vostra assistència en aquest acte, on pretenem que el protagonisme sigui per a les premiades, que esperem que ens acompanyeu també fins al final, on podem brindar per elles i fer un petit refrigeri. Comencem, però, donant la paraula a la senyora Laura Martínez Portell, directora del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada i vicepresidenta de l'Observatori Català de la Justícia en Violència Masclista, i seguidament el senyor Joaquim Claveguera i Vilà, secretari general del Departament de Justícia. Moltes gràcies, Aina. Benvingudes i benvinguts a aquesta primera edició dels Premis de l'Observatori Català de la Justícia en Violència Masclista. Abans de començar, m'agradaria saludar i agrair l'assistència al secretari general del Departament de Justícia, Joaquim Claveguera, que m'acompanya aquí en aquesta taula. Gràcies i benvingut. Com sabeu, un dels principals objectius de l'Observatori és generar espais de reflexió, espais de debat amb els operadors jurídics amb la finalitat d'incrementar el coneixement i la comprensió del fenomen de la violència masclista. Però, a més, l'Observatori és un fòrum d'anàlisi, de proposta de participació i de proposta d'actuació en matèries relacionades amb aquest fenomen a Catalunya, perquè al final el que volem és la millora de tots aquells processos. Si no, faríem res d'analitzar les dades si no hi haguessin aquestes propostes de millora i aquesta implementació de les millores. Per complir amb aquests dos objectius, des de l'Observatori treballem sota dos grans pilars, que són la recerca i la formació. Amb la recerca volem aportar un major coneixement en matèria de violència masclista, tant en la resposta judicial com en la d'execució penal, i millorar la resposta de les institucions en la comprensió del fenomen, així com en el suport i l'atenció a les víctimes de violència masclista. Amb la formació, la qual adrecem a les persones que treballen a l'administració de justícia i a l'execució
Penal de Catalunya, proposem una formació específica sobre violència masclista des de la transversalitat i que sigui sempre en perspectiva de gènere. Però, com us deia al principi, també hi ha un paper important a la promoció del debat, de la reflexió, de l'intercanvi de bones pràctiques entre els professionals de l'àmbit de la justícia, de l'execució penal i altres interlocutors que treballen també en la xarxa de violència masclista. En aquest sentit, des de l'Observatori generem les condicions perquè els professionals creïn grups de treball, tallers o experiències pilot per donar resposta a aspectes concrets que identifiquen com a claus a la seva pràctica diària i així aprendre també dels uns als altres, que és una de les grans finalitats que tenim a l'Observatori, que és posar en contacte tots aquests professionals per aprendre uns dels altres i compartir aquelles bones pràctiques. Alhora donem també molta importància a la promoció de la comunicació i de l'intercanvi entre aquests operadors i organismes i institucions implicats en aquesta matèria. I per fer-ho organitzem seminaris web, jornades obertes per analitzar, reflexionar i debatre sobre aquesta violència que ens afecta a tots com a societat. Els premis que avui lliurem són el reflex d'aquesta voluntat d'anàlisi i de transformació per ajudar a millorar la resposta de l'administració de justícia i de l'execució penal per aconseguir una societat lliure de violències masclistes. En breu coneixerem els millors treballs d'investigació i les iniciatives pràctiques orientades a l'erradicació de les violències masclistes en l'àmbit de la justícia que s'han presentat a aquesta primera convocatòria dels Premis de l'Observatori Català de la Justícia en Violència Masclista. Són treballs que posen sobre la taula temes tan rellevants com la justícia restaurativa o la revictimització que pateixen les víctimes en el procediment penal, la necessitat de formació contínua dels operadors jurídics o l'acompanyament de les víctimes des d'espais segurs on puguin trobar respostes als seus dubtes i preguntes. També és un deure reconèixer aquelles persones que amb la seva trajectòria professional han tingut un impacte en la lluita per l'erradicació de les violències masclistes a través d'iniciar canvis legislatius, potenciar formació dels professionals i participant en diverses recerques, informes i assessoraments. Voldria agrair també a totes les persones que han participat en aquesta primera convocatòria dels Premis, felicitar les guanyadores i agrair també molt especialment al jurat que està composat pel senyor Sergi Blázquez Quevedo, secretari de Mesures Penals i Atenció a Reinserció i Atenció a la Víctima, que ens acompanya també, el senyor Eusebi Campdepadrós i Pucurull, secretari per l'Administració de Justícia, la senyora Meritxell Benedí Altés, presidenta de l'Institut Català de les Dones, la senyora Teresa Blasi Gacho, presidenta de la Comissió de Dones Advocades de l'Il·lustre Col·legi de l'Advocacia de Barcelona, l'il·lustríssim senyor Carlos Pascual Alfaro, magistrat del Jutjat de Violència sobre la Dona número 1 de Barcelona, la senyora Encarna Bodelón González, professora titular de Filosofia del Dret de la Universitat Autònoma de Barcelona, i la senyora Montserrat Vilà Planes, presidenta de la Plataforma Unitària contra les Violències de Gènere. Tots ells, juntament amb mi també, hem format part d'aquest jurat que hem atorgat aquests premis. Per tant, gràcies a tots per la vostra participació, que ha sigut de volum considerable per tal d'analitzar totes les propostes que s'han presentat. Per tant, gràcies a tots i a totes. I finalment, per acabar, un agraïment molt especial a les tres persones que treballen a l'Observatori Català de Justícia en Violència Masclista per la seva implicació en el premi, que la primera vegada que s'organitza alguna cosa sempre porta el triple de treball que les altres, per tant, les següents que les farem aniran més ràpides i seran més ràpides de gestió, però moltes gràcies a l'Aina Ibáñez, a l'Astrid Pineda i a la Núria Ferrer. Res més, ara ja cedeixo la paraula al secretari general de Justícia, a qui li agraeixo novament la seva presència aquí, al senyor Joaquim Claveguera. Bona tarda a totes i a tots. En primer lloc, demanaria que excuséssiu a la consellera de Justícia, que vinc en representació d'ella. Tot i així, és un honor avui per mi representar el Departament de Justícia i allà mateixa en l'entrega dels primers premis de l'Observatori Català de la Justícia en Violència Masclista, els millors treballs d'investigació, iniciatives i pràctiques destinades a lluitar contra la violència de gènere en l'àmbit de la justícia duts a terme durant l'any 2020.
Es tracta de la primera edició d'aquests guardons que, amb una dotació de 15.000 euros, volen contribuir de forma activa a la recerca i la formació com a eines fonamentals per a l'anàlisi i la reflexió en aquesta matèria, tan sensible i amb un alt component social. Però, primer de tot, voldria agrair la tasca de tots els que heu fet possible aquesta jornada i donar la més sincera enhorabona als guardonats. I tant a ells com a totes les persones que es dediquen a la investigació i la recerca en aquest àmbit, també els voldria agrair la tasca que han dut i duen a terme, perquè de ben segur que aquesta ens permetrà seguir avançant cap a l'erradicació de totes i cadascuna de les violències que s'exerceixen contra les dones pel simple fet de ser-ho. La formació és l'eina més valuosa i més potent que tenim per generar canvis socials i culturals en aquest camp. I, per tant, és necessari que seguim apostant per l'anàlisi i la reflexió en aquest àmbit. Per això, al Departament posem especial èmfasi en la formació del personal de l'àmbit de la justícia en aquesta qüestió i treballem per fomentar, reconèixer i premiar la recerca, iniciatives i bones pràctiques en la lluita contra la violència masclista. Però l'actuació del Departament en matèria de polítiques d'igualtat és transversal i les impulsem tant des de l'àmbit de l'administració de justícia com des de l'execució penal, el de la memòria democràtica o els afers religiosos. Aplicar la perspectiva de gènere a les polítiques públiques del Departament és precisament un dels principals objectius de la consellera i de la conselleria que hi treballem des del primer dia. Fa poc més d'una setmana, per exemple, vam aprovar un decret llei en relació amb la violència vicària per donar garanties i certeses als jutges perquè prohibeixin les estades, visites i comunicacions amb els fills dels progenitors maltractadors. Fins ara, els jutges massa sovint no concedien aquestes distàncies entre pares maltractadors i els seus fills, perquè, amb una concepció vella de pensar que qui és maltractador pot ser un bon pare, es primava la relació paterno-filial. Això, en cap cas ha de servir, en cap cas ha de ser així, perquè el que ha de prevaldre és la protecció dels infants. El que hem de fer és donar eines als jutges perquè tinguin garanties i certeses a l'hora d'actuar. D'aquesta manera, quan hi hagi un cas de violència masclista acreditada, ja sigui amb denúncia per part de la Fiscalia o amb un procediment judicial obert, no es podran atorgar no només les guardes, sinó tampoc les estades, visites i comunicacions amb el progenitor maltractador. Ja veuen que no ens hem quedat només en les paraules, sinó que hem passat als fets. D'altra banda, en el pressupost 2022 destinem 11,5 milions d'euros a la lluita contra les violències masclistes des de l'àmbit de la justícia gratuïta, als jutjats de violència sobre la dona, a l'atenció a la víctima i al programa de tractament d'agressors. I és que, com es deia, aquest departament està i estarà implicat i compromès amb l'erradicació de la violència de gènere. Tot i així, som conscients que nosaltres sols no podrem acabar amb aquesta xacra perquè és una problemàtica que necessita la implicació de tothom. Farem tot el que estigui al nostre abast per a prevenir-la i per fer un bon acompanyament de les víctimes perquè se sentin que la justícia està al seu costat per ajudar-les. Per aquest motiu, us agraeixo profundament la tasca que dueu a terme totes les que se dediqueu incansablement a trobar solucions i alternatives i ens ajudeu de manera impagable a avançar i a fer-nos més forts per aturar qualsevol discriminació. De nou i per acabar, moltes gràcies per la vostra feina. Espero que ens seguim trobant en un futur treballant plegats i seguir avançant fins que aquest tipus de guardons deixin de ser necessaris. Moltíssimes gràcies. Bé, doncs comencem entregant el primer premi d'aquest acte a la millor tesi doctoral relacionada amb la resposta del sistema de justícia en relació amb l'erradicació de les violències masclistes. El premi serà entregat per un dels membres del jurat, el senyor Sergi Blázquez Quevedo, secretari de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima del Departament de Justícia. I la premiada és la senyora Laura Serramià Balaguer, per la seva tesi Justicia restaurativa en supuestos de violencia de género, especial incidencia en los matrimonios forzados, presentada a la Universitat de Lleida. Felicitats.
Bé, bona tarda a totes i a tots. En primer lloc, m'agradaria agrair molt sincerament al Departament de Justícia i en concret al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada i a l'Observatori Català de la Justícia en Violència Masclista aquest reconeixement. Sens dubte és la millor manera de culminar els estudis de doctorat i suposa una empenta de cara a poder seguir treballant en aquesta línia de recerca, que és el paradigma de la justícia restaurativa i la seva possible implementació als casos de matrimonis forçats com a manifestació específica de la violència masclista. Tenint present, a més, que Catalunya actualment és l'única comunitat autònoma que ha abordat i que ha publicat recentment un protocol específic que aborda el matrimoni forçat des de la prevenció i la detecció i també des de l'assistència i la recuperació. De manera que, juntament amb l'actual llei, la 5/2008, del dret de les dones a erradicar la violència masclista, i a més, juntament amb la visió d'algun sector de la doctrina acadèmica, s'està suggerint una intervenció en matèria de matrimonis forçats més interseccional, més victimocèntrica i holística, més transversal i que, per tant, s'allunya una mica de la resposta merament punitiva que actualment ofereix el legislador espanyol per fer front a aquesta realitat social. Aquesta postura, si més no, convida a explorar altres vies de resolució de conflictes, menys traumàtiques per a les víctimes i alhora una mica més sensibles amb la idiosincràsia cultural de la comunitat de procedència, entre les que es troba la justícia restaurativa. Per aquest motiu, després d'analitzar o de fer una anàlisi més teòric de la matèria i de fer un treball de camp, presento a la part final de la tesi doctoral una proposta de lege ferenda que engloba l'estratègia victimoassistencial i restaurativa en matèria de matrimonis forçats, per tal d'aconseguir una major detecció al sistema de justícia penal de les persones que pateixen un matrimoni forçat. En el primer cas, amb un protagonisme certament de les entitats de base comunitària, siguin fundacions, associacions, ONGs, etc., que estiguin integrades per dones de la comunitat i o que hagin passat per una situació similar a les dones i noies que tenen i que en definitiva lluiten contra la violència masclista i més concretament contra els matrimonis forçats. I en el segon cas, pel que fa a l'estratègia restaurativa, destacant el denominat Family Group Conferencing com la principal proposta de model restauratiu per poder gestionar la victimització dels matrimonis forçats, acompanyat, això sí, d'un treball amb les parts que pugui ser previ o en paral·lel a aquest procés restauratiu. La veritat és que mirant enrere m'adono que he gaudit moltíssim d'aquest procés de formació doctoral a la Universitat de Lleida, sobretot realitzant la investigació empírica qualitativa als 17 professionals de l'àmbit del sistema de justícia penal i també de l'àmbit assistencial i associatiu, als quals aprofito l'ocasió per agrair-los la seva participació, ja que sens dubte la seva contribució ha enriquit el treball, a més de revelar resultats interessants de cara a poder seguir treballant en aquesta línia d'investigació. Un dels exemples és el tema de poder seguir treballant amb les dificultats que tenen aquestes víctimes per poder accedir al sistema de justícia penal, entre elles la manca d'autoidentificació com a pròpia víctima d'un matrimoni forçat. D'altra banda, també m'ha suposat un gran aprenentatge, especialment gràcies a les meves directores de tesi, a la doctora Carolina Villacampa de la Universitat de Lleida i a la doctora Núria Torres de la Universitat Rovira i Virgili, a qui vull fer extensiu aquest premi. Elles m'han acompanyat en aquest bonic viatge i al llarg d'aquests 4 anys no han dubtat mai en recolzar-me i en ajudar-me no només professionalment sinó també personalment.
I finalment, per acabar, doncs, també m'agradaria agrair doncs, en un dia com avui a la meva família bueno, per tot el suport que m'han ofert. Sempre m'heu ensenyat que la constància és un dels valors humans que et regala moments com els d'avui, així que em fa molt feliç doncs, poder compartir aquest reconeixement amb vosaltres. Moltes gràcies. Seguim amb el segon premi, que és pel millor projecte final de grau o de màster relacionat amb la resposta del sistema de justícia en relació amb l'erradicació de les violències masclistes. El premi serà entregat per un dels membres del jurat, el senyor Eusebi Campdepadrós i Pucurull, secretari per a l'Administració de Justícia del Departament de Justícia. I la premiada és la senyora Mar Sibila Pérez pel seu treball final de grau Violència i revictimització institucional en les violències masclistes, una anàlisi del context gironí del grau en treball social de la Universitat de Girona. Felicitats. Primer de tot, bona tarda. Moltes gràcies a l'Observatori per aquest premi. Jo sóc la Mar Sibila Pérez i sóc treballadora social i vull començar agraint a les persones que han fet possible aquest treball i que m'han acompanyat durant la seva realització. En primer lloc, dono les gràcies a totes les dones que hi han participat com a entrevistades i que han estat capaces d'explicar-me situacions de violència que sóc conscient que no ha estat gens fàcil poder compartir-les. I de veritat que agraeixo immensament la vostra confiança. Gràcies a totes i també vull agrair a les professionals que he entrevistat i que han estat capaces d'adquirir una postura crítica amb les pròpies intervencions i institucions per les quals treballen, parlant-me la majoria d'elles amb absoluta franquesa i confiança i amb la creença que és possible i necessari avançar per a l'assoliment d'una atenció impecable vers les dones en situació de violències masclistes. Vull agrair també el fet d'estar avui aquí a les persones del meu entorn, a la meva família i amigues, i també immensament al meu tutor del treball final de grau, en Xavier Casademont, pel seu gran suport i acompanyament, i també a la Pilar Albertín, li agraeixo haver-me parlat d'aquests premis i animar-me doncs, per poder-m'hi presentar. Per últim, també dedico aquest premi a aquelles persones que ja no estan aquí però que estic segura que estarien molt orgulloses. Vull començar a explicar una mica els motius pels quals vaig decidir dur a terme aquest treball i exposar també una mica en trets generals en què ha consistit. A l'hora de dur a terme aquesta recerca ha influït evidentment la meva identitat com a dona, trobant-me exposada a les violències masclistes i a poder patir una situació de violència i revictimització institucional. Conèixer també el testimoni de dones que han patit aquestes violències ha estat un aspecte que ha accentuat la meva necessitat d'indagar en les pràctiques institucionals, contemplant també aquest treball com una oportunitat per donar veu a aquestes dones. Per últim, el grau en treball social a la Universitat de Girona ha estat també un punt de partida important per voler indagar doncs, a les praxis de les institucions que treballen en les violències masclistes, amb la voluntat de conèixer i atorgar visibilitat a totes aquelles actuacions i intervencions que impacten negativament en la vida de les dones ateses. Amb aquesta exploració i recerca, pretenc situar l'anàlisi de la violència i la revictimització institucional que reprodueix les violències masclistes dins del context gironí, entenent aquestes violències des d'una aproximació més genèrica com l'acció o la inactivitat, així com la mala pràctica per part de les diferents professionals de l'Estat. Per poder realitzar l'anàlisi de tot a terme entrevistes tant a dones que han patit aquest tipus de violències com a professionals que treballen en quatre grans àmbits que són l'àmbit judicial, policial, sanitari i social. No m'allargaré molt explicant els resultats d'aquest projecte, però sí que considero poder donar veu a un dels relats d'una de les dones que em va compartir durant una de les entrevistes. Us vull parlar avui d'una noia que va patir una violació i que quan estava a l'hospital van acudir uns Mossos d'Esquadra a fer-li preguntes sobre l'agressor. Els Mossos van preguntar-li si l'agressor era d'aquí o de fora. Després que ell els digués que no era immigrant, ells van seguir insistint des del racisme en si n'estava del tot segura. Aquesta mateixa noia també va viure una situació de total qüestionament per part d'altres professionals del cos de Mossos d'Esquadra, que relata de la següent manera. Jo era allà, plorant, i ell em va dir «Només vull que em diguis si tu li vas dir que no i ell no va parar.
Li vaig dir que sí al mosso d'esquadra, que li havia dit al noi que parés i no va parar. El mosso d'esquadra em va mirar, condescendent, em va tocar el braç i em va dir «És que ets molt petita». Aquesta mateixa noia, de fet, va ser derivada a una psicòloga de la Seguretat Social que va dir-li «Pensa que això t'haurà anat bé, perquè així a partir d'ara seràs més prudent», referint-se a l'agressió sexual. Això, evidentment, és totalment intolerable. Després de realitzar aquest treball, considero que queda molt clar que la violència i la revictimització institucional són violències estructurals que segueixen existint i reproduint-se a dia d'avui a diferents òrgans institucionals i que queda molt camí per recórrer per assolir la seva eliminació total. Algun dels factors més genèrics que he pogut detectar que generen i perpetuen aquestes violències són la reproducció d'estereotips al voltant de les violències masclistes, el qüestionament i falta de credibilitat vers la dona, la revictimització en relatar els fets diverses vegades, la mancança d'espais adequats per a l'atenció a les dones, els recursos insuficients i l'existència de jerarquies a la relació entre les professionals i les dones ateses. També és molt important que apliquem una mirada interseccional a aquestes violències, perquè la intersecció de diferents eixos de desigualtat en una mateixa persona és determinant a l'hora de ser atesa pels diferents òrgans institucionals. Si partim de que les persones socialitzem en un context cultural i social patriarcal, classista, racista, homòfob i transfob, aquestes dinàmiques i creences afecten també les professionals de l'administració pública. Per tant, cal dur a terme una sensibilització transversal i interseccional. Un altre aspecte que també ha quedat molt clar després de la recerca és que les dones no solen assenyalar ni denunciar la violència i la revictimització institucional. I no ho fan per desconeixement que existeixi aquesta possibilitat, perquè la normalitzen i l'entenen com a part inherent del procés, per la duresa que ja implica de per si un procediment judicial o també per la poca visibilització i ressò que se'n fa d'aquestes violències. Evidentment, també influeix la situació de poder que marca la relació entre les dones i la institució, que acaba sent del tot determinant. Acabo ja aquesta reflexió exigint a les institucions una responsabilitat i compromís ferm amb la lluita pels drets de les dones, ja que la responsabilitat que tenen és enorme, perquè de la correcta actuació d'alguns dels seus òrgans en depèn la vida de moltes dones. I en aquest sentit també vull demanar que deixem de culpar i jutjar a les dones que no denuncien i per no acudir als serveis, perquè és cruel seguir carregant aquest pes i responsabilitat en elles. En aquest sentit, destaca una de les afirmacions d'una de les dones entrevistades que va dir-me: el fet que tothom em jutgi per no haver denunciat és una cosa que en tota la meva vida ja no podré treure'm del cap. Considero que hem de dirigir el focus a les institucions perquè canviïn i millorin tot el que faci falta i tot el que sigui necessari per garantir un tracte que protegeixi realment la vida i la dignitat de les dones en situació de violències masclistes. Quan les institucions siguin capaces de garantir aquests espais segurs i unes intervencions adequades i de qualitat, les dones també hi acudiran en major mesura. I si no es produeixen aquests canvis, si es segueixen perpetuant aquestes violències des de la impunitat, apel·lo també a la nostra responsabilitat individual i col·lectiva, en l'àmbit personal i també professional, de seguir endavant assenyalant i denunciant les pràctiques que atemptin contra la dignitat i la vida de totes les dones, vinguin d'on vinguin i les exerceixi qui les exerceixi. Totes tenim un deure amb l'erradicació de les violències masclistes i de qualsevol violència que se'n derivi, i no comprometre's en aquesta lluita és intolerable. Ja per anar acabant, vull aprofitar per donar suport i visibilitzar la causa de les companyes feministes de 8.000 motius, investigades i encausades arran de la vaga feminista del 8 de març del 2019 a Sant Cugat del Vallès, per part dels ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, i convidar-vos a que col·laboreu amb elles a la seva caixa de resistència. Com elles mateixes afirmen, 3 anys de presó i 26.000 euros de responsabilitat civil per tallar les vies del tren en una vaga del 8 de març, el Dia de la Dona Treballadora, és un càstig per totes les dones que ens organitzem i lluitem. Des d'aquí, dic que tenen tot el meu suport, que no esteu soles i que seguim lluitant cada dia. I ara sí que acabo llegint-vos un fragment de la carta que escrigué recentment la filla d'Anna Orantes a la seva mare. Anna Orantes va ser assassinada pel que fou el seu marit el dia 17 de desembre del 1997, poc temps després d'exposar públicament la violència patida. El seu assassinat va provocar un punt d'inflexió en la consciència social referent a les violències masclistes. Arrelada històricament a la cultura patriarcal, la violència masclista deixa d'esdevenir una problemàtica privada per ser considerada una problemàtica de caràcter públic, requeridora d'actuacions i intervencions especialitzades. Hace ya 20 años que te arrancaron de nuestras vidas. Un desgraciado 17 de diciembre que ha marcado nuestras vidas de tu ausencia y ha llenado de lágrimas cada día. Me gustaría decirte que tu testimonio
Este con el que rompiste un silencio para denunciar un matrimonio de más de 40 años de maltrato ha quedado marcado en la memoria de un país que hoy en día te recuerda, que muchas mujeres ven reflejado su dolor en tu dolor, que gracias a ese acto de valentía impulsaste por fin la creación de una ley integral contra la violencia de género y que en muchos casos denuncias como la que tú realizaste no quedan impunes. Me gustaría contarte que ni una mujer más ha tenido que abandonar su hogar, como lo hacías tú cuando tu agresor rompía en cólera, con todos nosotros avanzando delante de tu partida. Me gustaría contarte que las sentencias son justas, que los jueces no las siguen interpretando, que al igual que tú, ninguna mujer tiene que convivir con su maltratador, que ninguna mujer, aunque haya roto la relación, tiene que vivir con el miedo de que en cualquier momento su agresor entre en casa, que ningún hijo o hija tiene que permanecer alerta en sus sueños como lo hacíamos nosotros. Desearía contarte que nos protegen, que ya ningún niño ni niña llora en silencio su desgracia, acurrucados como lo hacía yo en la soledad gris y triste de su habitación. Que esos críos ya no son maltratados, mutilados psicológicamente, arrancados de sus hogares, asesinados en muchos casos. Pero mamá, eso no es así. Las víctimas, palabras que no me gusta porque somos supervivientes de la violencia y tú lo sabes mejor que nadie, siguen siendo las mismas. Siguen asesinando con impunidad, seguimos siendo desgraciadamente ciudadanas de segunda y la ley, hoy por hoy, no ha conseguido todo lo que debería. Fins aquí la meva intervenció. Moltes gràcies per escoltar-me i dir-vos que tant de bo no hagués d'estar avui aquí recollint aquest premi ni hagués hagut de fer aquest treball perquè voldria dir que aquestes violències no existeixen, però mentre segueixin existint, doncs nosaltres seguirem combatent-les i lluitant contra un sistema capitalista i patriarcal que les legitima. Moltes gràcies i bona tarda a totes i a tots. Seguim amb el tercer premi, que estava destinat a la millor iniciativa o pràctica elaborada, impulsada o posada en marxa per una administració pública, un ens o una entitat del sector públic o un òrgan judicial per a l'erradicació de les violències masclistes en l'àmbit de la justícia. El premi serà entregat per la que ha citat presidenta del jurat, la senyora Laura Martínez Portell, directora del CECFE i vicepresidenta de l'Observatori. I la iniciativa premiada ha estat Claus jurídiques sobre violències masclistes digitals, elaborada per l'Oficina de Polítiques d'Igualtat de la Diputació de Barcelona. Recull el premi la senyora Alba Bernosell Ortuño, diputada delegada de Polítiques d'Igualtat de la Diputació de Barcelona. Felicitats. Bé, moltes gràcies, bona tarda a totes i a tots. Primer de tot, felicitar les guardonades per aquests fantàstics treballs que han presentat breument avui. I felicitar molt especialment a l'Observatori Català de la Justícia en Violència Masclista per tota la seva tasca i per l'impuls d'aquests premis. Crec que els premis són un reconeixement a una feina feta i a posar en valor unes pràctiques, uns treballs i una recerca. Per tant, moltes gràcies i aprofitar també per desitjar-los molts èxits i per molts anys. Agrair aquest reconeixement en nom de la Diputació de Barcelona. És un premi que vull compartir com a diputada amb totes les persones que l'han fet possible, començant per l'equip de l'Oficina de Polítiques d'Igualtat de la Diputació, per l'acompanyament en aquest i en d'altres de l'Associació de Dones Juristes i molt especialment a la Laia Serra, gran professional de reconeguda trajectòria que ha estat l'autora d'aquest treball i d'aquest recurs. Un treball compartit i col·lectivament també és com hem de lluitar contra les violències masclistes. A totes elles els vull donar les gràcies. El títol: Claus jurídiques vers les violències masclistes digitals, que s'emmarca en un recurs més ampli d'assessoria i de consultoria que la Diputació de Barcelona posa a mans de les diferents professionals i dels diferents municipis. L'objectiu de la Diputació de Barcelona, com bé saben, és l'acompanyament als municipis. I, per tant, també és d'ells
i d'elles que surt la demanda de tots i totes aquestes professionals que el dia a dia estan darrere el taulell, darrere el telèfon, atenent les dones que venen als diferents serveis municipals amb una demanda, amb una petició d'ajuda i, per tant, que troben allà les professionals. I aquestes professionals ens fan demanda i aquest treball va sortir i aquest recull, sobretot, d'una demanda a partir d'aquells dies del confinament en què tots i l'ús de les tecnologies digitals en tots els àmbits es va incrementar i accentuar. A partir d'aquí, una de les demandes va ser ens podeu acompanyar en l'àmbit de les violències masclistes digitals i en aquest cas va ser un encàrrec i un treball compartit, com bé deia, amb la Laia Serra, en la que posem a disposició coneixements legals, eines i recursos i espais també referents on les professionals i els professionals dels municipis poden recórrer sempre que ho necessitin. Per tant, gràcies a totes les que ho han fet possible, gràcies a tots els membres del jurat per aquest reconeixement i junts i juntes totes les administracions, professionals, entitats del tercer sector i totes les entitats i ciutadania podrem fer aquest espai que volem tots, no aquesta societat i aquests municipis pels que treballem, com deien també les que m'han precedit, lliures i que no existeixi absolutament cap tipus de violència masclista. Per tant, moltes gràcies i endavant amb la feina. El quart premi és el dedicat a la millor iniciativa o pràctica elaborada, impulsada o posada en marxa per institucions, organitzacions, professionals, empreses o entitats privades per a l'erradicació de les violències masclistes en l'àmbit de la justícia. El premi serà entregat per un dels membres del jurat, el senyor Carlos Pascual Alfaro, magistrat del jutjat de violència sobre la dona número 1 de Barcelona. I la iniciativa premiada és Eines de suport a les violències sempre vives, elaborada per la Fundació Àmbit Prevenció, recollint el premi la senyora Mercè Meroño Salvador, presidenta de l'entitat, i la senyora Maire Carli, advocada de l'entitat. Felicitats. En primer lloc, moltes gràcies. Bona tarda a tots i a totes. Gràcies a l'Observatori, gràcies membres del jurat. Ens fa moltíssima il·lusió rebre el premi. Ens vam embarcar amb l'equip en una aventura el 2016, finals del 2016. Bueno, he tingut una arribada a port prou agradable per diversos motius, perquè tot reconeixement, quan hi ha molta feina darrere, doncs, bueno, és molt agradable. També perquè és molt agradable compartir aquest premi amb la resta de professionals que estan aquí i amb el reconeixement també que es fa a la Marisa, és a dir, que és un plaer enorme estar aquí. No m'enrotllaré molt en aquest sentit perquè vull deixar també que la Maire, la meva companya, doncs parli. Bueno, nosaltres vam pensar que calia apropar la informació, calia apropar les veus de les dones i tenir una escolta molt generosa davant d'això. Vam mirar si hi havia pàgines web a l'estat espanyol o altres indrets que poguessin facilitar aquest apropament a la informació, a l'escolta, a la trucada, a resoldre dubtes, i no hi havia cap, i vam dir, bueno, doncs farem això, no? I això es va convertir tot aquest peregrinatge, tot aquest camí. I en definitiva nosaltres no volíem fer un servei paral·lel, nosaltres volíem fer aquest pont, com sempre fem, aquest pont entre les dones o entre els serveis i les persones que d'alguna manera tenen aquestes necessitats. Nosaltres volíem contribuir a incrementar el grau d'identificació de les violències en els diferents àmbits que es produïen, donar a conèixer i facilitar l'accés als recursos de proximitat i als mecanismes de suport i denúncies existents. Volíem proporcionar atenció professional especialitzada, psicològica, social, jurídica, a les dones que pateixen violències, via presencial, telefònica, online, en primera o segona instància. I volíem afavorir també la creació de xarxes d'ajuda mútua entre les dones. I això ho volíem fer arribant a
la majoria de dones que tenen dificultats, dones diverses i dones que potser no arriben als serveis de la manera més apropiada o potser no reben dels serveis la millor atenció, i em refereixo a tot tipus de serveis. En concret, i m'agradarà anomenar-les, i segurament em deixaré moltes, però nosaltres teníem especial interès per arribar a dones joves, perquè a vegades no s'identifiquen com a víctimes o tenen més facilitat i també familiaritat amb les tecnologies i pensàvem que una eina digital podia apropar. Dones migrades que poden visualitzar la pàgina en diferents idiomes, estava disponible en diferents idiomes, i teníem també un equip políglot que podia parlar amb diferents idiomes, superant aquestes barreres idiomàtiques que són tan importants i que moltes vegades es troben que per moltes persones en situació irregular no saben quins drets o com accedir als seus drets a l'Estat espanyol o en concret a Catalunya. Dones amb dificultats de mobilitat o diversitat funcional que no poden arribar als serveis de manera fàcil i que també fan ús de les eines digitals per integrar-se a la societat. Dones diverses que per vergonya o por no s'aproven als serveis i necessiten espais digitals per obtenir una informació segura i de confiança, trencant la lògica de cerques aleatòries de Google. Dones que tenen dificultats per entendre el llenguatge jurídic o por per fer determinades preguntes adreçades a professionals determinats, em dèiem, no? Moltes vegades les preguntes no tenen respostes adequades, a vegades les escoltes no són adequades. Ho faríem amb aquesta escolta adequada i ens oferíem doncs, a fer intermediàries. I persones també de l'entorn proper de moltes dones que volen donar suport i no saben com fer-ho, o veuen el patiment i no saben què dir. Bueno, d'alguna manera també volíem estar a prop d'aquestes persones i poder afavorir contribuir a afavorir aquesta eliminació. I també, d'alguna manera, i com s'ha dit abans, no? Estem parlant de dones supervivents i això és una reivindicació que volem fer des del nostre treball. Realment són dones supervivents perquè moltes vegades no són tractades de manera adequada, es revictimitzen i també hem pogut... escoltar, i ara li passo un moment la... No? Mire, no parlaré més. Bueno, una mica que des de l'experiència de l'atenció més directa de l'escolta també bueno, es pot proporcionar doncs, aquesta escolta i aquesta... Bueno, no dic més, que Mire parla. Hola, moltes gràcies. Hem observat que la pàgina web ens possibilita donar visibilitat a qüestions relacionades amb les dones i la seva vinculació amb el sistema judicial. I més que dades estadístiques, en la pàgina web ens permet una anàlisi qualitativa i un coneixement en primera instància de les dificultats i necessitats de les dones, ja que actuem com intermediàries. De les 200 dones atendides per la pàgina web, no 90% de les demandes eren jurídiques. Es verdad que muchas también necesitaban el apoyo psicológico y esto también es posibilitado por un equipo multidisciplinario que tenemos. Y a través de la página web hemos entendido muchas de las dificultades que sufren las mujeres migradas por temas de barreras idiomáticas o por total desconocimiento de sus derechos o por el desconocimiento de los circuitos de atención. Hemos también comprobado cómo la burocracia sigue siendo un elemento que aleja cada día más a las mujeres de los sistemas de apoyo en temas de violencia. Hemos comprobado cómo la soledad de las mujeres migradas y también las de las mujeres que viven en pueblos o pequeñas ciudades también funciona como un elemento de alejamiento de estas mujeres de sus derechos. Hemos comprobado cómo una EINA digital también puede ser un elemento muy importante de conexión entre las mujeres y los sistemas de apoyo. A partir del año 2020, el año pasado, hemos entendido que la página también necesitaba un espacio que continuara con este vínculo que pretendemos de crear espacios de sororidad y de apoyo mutuo entre mujeres. Y ahora también contamos con voluntarias, un equipo multidisciplinario que trabaja de manera desinteresada y también dedicamos este premio a estas personas. Seguim juntas, fortes i sempre vives. Moltes gràcies, molt obrigada.
I arribem al cinquè i últim premi que lliurem aquest vespre, un ordre simplement, no és jeràrquic, simplement amb els que els estem lliurant. Dir que realment els premis tenien cinc categories i cada premi, per tant, és digne mereixedor del premi de la seva categoria. Arribem en aquest últim, com us deia, que és el premi honorífic a tota una trajectòria dedicada a l'erradicació de les violències masclistes en l'àmbit de la justícia. És un premi per una advocada feminista especialitzada en drets de les dones, violències masclistes, transsexualitat i drets sexuals i reproductius. Ha estat presidenta de l'Associació Dones Juristes i coordinadora de la Comissió d'Igualtat i Violència. És coautora de diversos dictàmens i de lleis, sent una de les redactores de la llei 5/2008, de 24 d'abril, del dret de les dones a erradicar la violència masclista i de la guia de bones pràctiques policials en l'atenció de les dones en situació de violència masclista. Persona dedicada a la formació de molts professionals i a la participació de diverses recerques, informes i assessoraments, el jurat en destaca la seva implicació amb els moviments feministes i el seu compromís amb la justícia. Per tot això i per moltes més coses, el premi és per la senyora Marisa Fernández Gálvez. Entrega el premi al senyor Joaquim Claveguera i Vilà. Estic una mica fònica, però suposo que podré parlar. Les notes que he fet i alguna cosa més. Bona tarda, senyor secretari general, senyora directora del Centre d'Estudis Jurídics, gràcies. Senyors i senyores membres del jurat, volia fer un esment especial a la Montse Vilà, que no ha pogut estar avui aquí, i felicitacions a la resta de premiades. És un luxe compartir amb vosaltres avui aquests premis. Bé, com deia, moltes gràcies pel premi, que és un premi individual, però penso que suposa un reconeixement a una lluita col·lectiva, a una lluita que hem fet tant les veteranes com les joves. I no vull passar per alt que aquests 37 anys de professió no haguessin estat possibles sense les companyes de les quals sou aquí una petita representació. Gràcies per ser-hi. No em puc imaginar, com deia, aquesta professió sense les lluites compartides, els neguits compartits, les decepcions compartides i, per sobre de tot, les alegries compartides. Bé, no vull caure la tentació d'aconsellar a les joves, perquè la veterania és un grau i la gent jove és un valor molt important, sobretot amb aquesta feina apassionant però dura. O sigui, la força que teniu, l'empenta, una feina amb la que ens hem de deixar la pell i l'ànima, en detriment moltes vegades del temps personal, del temps familiar. Si no ens deixem la pell i l'ànima, no volia donar consells i donar el primer, si no ens deixem la pell i l'ànima, ens hem de dedicar a una altra cosa. Hi ha un dret tan respectable com la competència europea en matèria de tomàquets. Pues aquí, a violència no. A violència t'has de deixar la pell i t'has de deixar l'ànima. I tinguis l'edat que tinguis. Com deia, també el compromís amb les dones i el compromís amb la justícia. Però quan parlo de compromís amb la justícia, no parlo de compromís dels grans principis, no. El compromís amb la justícia és el compromís individual amb cada una de les dones i vides individuals i diverses.
no es tracta més que d'això, d'intentar que el sistema judicial al màxim pugui restaurar en allò possible a les víctimes de violència masclista, no de grans principis, a la dona que tenim al davant, a la dona que estem atenent. Gran part de la meva feina els últims 37 anys, com deia, han estat dedicats a lluitar contra les violències masclistes, contra una legislació caduca i una judicatura i unes pràctiques judicials misògines, mejorando lo presente, senyor Pasqual, mejorando lo presente, com dirien en castellà, no tot és igual, però... Penseu que quan vaig començar els maltractaments es castigaven amb arrest domiciliari. És a dir, l'home que havia maltractat a la seva parella, tant era que fossin convivents, havia de complir la pena al domicili familiar amb la seva parella. És com una barbaritat. No és fins a l'any 1989 quan s'introdueix el delicte de violència familiar, molt limitat. Molt limitat, no contemplava la violència psíquica ni tampoc les agressions post-ruptura, que com sabem és el moment més delicat i més difícil i de més risc per patir violència. A partir de 1989 s'han modificat les lleis una i una altra vegada. Tenim les millors lleis. A Catalunya hem estat pioneres. A Catalunya, pioneres amb la llei 58, amb la 1710, però les lleis per si sola no resolen, no transformen la realitat. No. Hi ha més una manca d'idea general, de legislatiu, d'estructural, del que són l'estructura de les violències masclistes. Recordo, crec que va ser l'any 2003, sí, el 2003, que a cop d'actualitat, perquè ha vingut una sentència absolutòria per violació, perquè el Codi Penal no contemplava que l'introducció de dits fos violació. La modificació va introduir, doncs, exactament en les paraules, introducció de membres corporals, també és violació. És a dir, no hi ha una idea general del que és una estructura contra les violències masclistes. Es va legislant a cop d'actualitat i sense una visió clara. És cert que hem aconseguit que el dret faci visibles les dones. Ho hem aconseguit. El que no hem aconseguit és que el dret transformi la realitat. El que no hem aconseguit és reduir, segurament no hem aconseguit, les estadístiques, reduir el nombre de violències. Hem aconseguit trencar el silenci, la qual cosa és important. Però si no tenim en compte que la violència contra les dones és l'element necessari d'un sistema discriminatori, històricament exclús les dones, mai tindrem una resposta global, positiva. No la tindrem. Deia que tenim les millors lleis. De vegades en congressos, en companyies de fora, uau, que bones lleis teneix. Sí, tenim les millors lleis. Però això no es consola. I volia parlar també de feminisme. El feminisme ha ajudat. El clan feminista contra les violències masclistes ha estat un detonant fonamental. El feminisme jurídic, d'altra banda, és tan plural com el mateix feminisme, com els feminismes, diria. I ser feminista significa ser inconformista. Significa lluitar contra les injustícies. Significa no conformar-se, com deia,
amb la realitat. La insatisfacció amb la injustícia és una part fonamental del feminisme, fonamental. Per això el feminisme és una teoria que es pot aplicar a qualsevol altre grup social menys tingut per això. I és cert que estem ampliant les formes de violència, és cert que estem trencant el silenci, i volia fer un modest i per mi emotiu homenatge a la Víctor Català, a la jefa. La Víctor Català fa un segle parlava de maltractaments. En solitud, la Mila, la protagonista, forçada a viure amb un marit que ni desitjava ni estimava. En totes les seves obres estan travessades per les violències, per relacions sexuals fora del matrimoni, per l'avortament, pel dret a estimar amb una altra dona, per denunciar el silenci. I les dones de la Víctor Català eren dones fortes, eren dones que reixien, eren dones que se'n sortien. A part de, com deia, l'humil homenatge a la Víctor, que per mi és la jefa, també volia que aquest acte fes un homenatge també petit i humil i emotiu a les dones supervivents, a les dones de la Víctor Català, a les dones que se'n surten, les dones que són fortes i que són valentes. Per últim, he començat amb agraïments i acabaré amb un agraïment molt especial. Un agraïment per una persona molt especial que avui està aquí, que és la meva filla, Àsia. Àsia, la meva filla, bueno, està passant un moment molt dur i avui està aquí i per mi això és l'important. I probablement també perquè ha estat la perjudicada de la meva vida dedicada als jutjats i a les dones que han patit violència. Gràcies. Bruixa de dol, primer, zodíac. Lligo els records i tanco la maleta, que engoleixi aquest llaç l'avenc marí, que els peixos cusin la boca d'un destí amarinat en aigües de desfeta. Fem joc de nou a l'estranya ruleta i llancem daus inèdits al camí. Lladres gasius amb el foc per botí, cremem el darrer full de la llibreta. Cal que encertem amb l'ai de la sageta l'arbre i el cor, la fulla i el verí, i ens fem penyora d'amor a la bestreta. I conjunt del malastre, a l'endeví, apuntem cels amb pinzell de poeta, on fan la trena el cranc i l'escorpí. Tercer. Aquest mirall em diu que sóc ben sola i no hi fa res que el trenqui amb mil bocins. He enfilat el carrer trist que va a l'escola i em marco amb guix entorn els meus confins. La lluna riu dins de la nau que s'endola i jo sembro amb pedretes els camins que em duen cap a mi, nit meva endins. Baixo el meu pou amb l'eix de corriola. Tu, lluna, rius i em vesteixo de lluna. M'arrenco el collaret de negres estrelles i el mar se les empassa d'una a una. I et prenc el cor segur amb què capdelles el teu destí per fer, amb cartes velles, un solitari nou sobre la duna. Quart, interludi romàntic. Amb el ventall em defenso de tu. Abaixo els ulls com la dama d'abans. Però sense saber-ho i sense mans et faig senyals amb gest oportú. Tanco el ventall i em crema la mirada. Duc un petó menut al cap dels dits que et cerquen jugassat. A la postada dels bivalots he amagat els neguits
i de sobte s'estimben de tan vent que fa, pintats ocells i violetes. Al vespre, avergonyit, fuig de puntetes. La nit truca a la porta tendrament i em cega amb la pluja de saó mentre els follets surten de processó. Setè. El mag m'espera fred de l'embalat i jo riu amb la bruixa del casal on visc amb mi i amb l'ombra del meu mal, a voltes sense mi i amb l'ull fedat. La solitud l'he duta de bracet i la passejo per aquest paratge. Magíem dur la nit com un secret, farina d'alba amb amargats beuratges. Quin vell molí moldrà l'hora del dia en què he trobat suport per al meu braç? La pastaré amb llevat de melangia, però sabré encetar, deserta, un pas de vall amb mi i el mag per companyia com una barca a la badia. Onzè. El bosc amarg cavalca un vent salvatge. Quin rou talla les ungles del cavall i retorna les herbes de l'estrall? No hi ha destrals que esbranquin el paisatge. Sense penons i franqueses de guiatge, les hores donen esperons al gall i destrien la lluna del mirall quan ve la nit i se'ns endú d'hostatge. Branques d'amor incendien la platja i obren camí sense obra d'escandall. Lluny de tot seny i a frec del destí, clavo la xarxa en cany d'onatge per prendre els ulls del mar en el radall i heure-li el cor en el mateix viatge. Dotzè. Els teus llavis, la fruita, la magrana, àngel rebel, tot olor de gingebre, atrapa'm pel replex d'aquesta febre, vine amb verdor de pluja, sargantana que em fuges pels cabells sense frontera, debat del sol, ales d'ocell nocturn, serves pel cor o bé Saturn i els ulls un tas de boira matinera. El teu cos mineral, sal, vi, maduixa, com una serp, cargola't al meu ventre i cerca'm amb verí d'amor al centre. Tu seràs un gat negre, jo una bruixa, ens fitarem errants i en el desvari la lluna cega encendrà l'escenari. Tretzè. Bruixa de dol, el meu cau solitari, he clos el llibre on l'òliba fa dia. A trenc d'oblit s'esquera la falsia i el gesamí el tombant d'aquest llunari. En pas furtiu, per fort itinerari, l'aranya ha pres altre cop el casal. Cendra d'amor assenyala el portal, però la lluna em dicta que n'espari. El decorat, veus? L'arbre malferit serva l'escorça la teva divisa i em cita al fons de l'estany sense brisa. Torno al mirall al calaix de la nit i esborro el rasta, travessat d'agulles, se'n va dels dits la tristor de les fulles. Avui, les fades i les bruixes s'estimen. Avui, sabeu? Les frades i les bruixes s'estimen. Han canviat entre elles escombres i varetes i amb el corcull de la nit i el tarot de poetes endevinen d'enllà on les ombres s'animen. És que han begut de l'aigua de la font dels lilàs i han parlat amb la terra, baixet, arran d'orella. Han ofert al no-res foc de cera d'abella i aviat libèl·lules per desxifrar-ne el traç. Davallen a la plaça en reversa processó, com la serp cargolada entorn de la pomera i enceten una dansa de punta i de taló. Jo, que guaito de lluny la roda fatillera, esbalaïda, veig que venen cap a mi i em criden perquè hi entri. Ull presa, els dic que sí. Amb els versos del poema Bruixa de Dol, de Maria Mercè Marçal, interpretats per la Joana Canalies a la veu i a la Cecília San Juan a la guitarra, a qui tornem a agrair que ens hagin acompanyat aquesta tarda, posem punt i final a aquest acte de lliurament de la primera edició dels Premis de l'Observatori Català de la Justícia en Violència Masclista.
Moltes felicitats de nou a totes les premiades i moltes gràcies per confiar els vostres projectes a aquests premis. Des de l'Observatori treballem perquè pugueu presentar públicament els vostres treballs i iniciatives a partir de l'any vinent dins de la programació de les nostres activitats i perquè tothom pugui tenir també accés a aquests treballs que hem premiat aquesta tarda. Acabem aquí l'acte, però us convidem a acompanyar-nos en el vestíbul per poder brindar amb les premiades i per poder-ho celebrar. Moltíssimes gràcies.